Pràcticament totes les cultures del món tenen una visió escatològica del futur, que vol dir una visió d'un final determinat, en el qual es desenrotlla, el qual conclou, en el qual es deslloriga tota la història de la humanitat. Ara bé, en el cas d'Israel, degut a que nosaltres tenim la versió original d'aquesta escatologia, que és la visió de la redenció de la humanitat, tenim tastets d'aquest moment culminant al llarg de la història, que són el Iobel, el jubileu, que es produeix cada 50 anys, cíclicament, a la terra d'Israel, amb la redenció de la terra, la redenció de les propietats, l'alliberament dels esclaus o de les persones que estan indentades al servei d'algú altre, tant pel que fa a jueus com pel que fa a no jueus. D'aquesta manera, la Torà ens planteja, gràcies a l'Alahà, gràcies a la llei jueva, la resposta necessària, tant pel que fa a la propietat privada com pel que fa a la propietat de l'Estat, que és una visió equilibrada, una visió harmònica, una visió de progrés constant, que quan es pot implantar realment, que és quan el poble d'Israel viu a la terra d'Israel, ens mena de manera inexorable pràcticament a la redenció de la humanitat, la redenció en aquest cas no la parcial o la cíclica, sinó la redenció completa, que ha de ser aviat i en els nostres dies. Amén.